col·legi. I tu et deies, perdona, hi ha fora una carta també. Que no sigui la que ha fet ella abans, perquè tres de rombos hem dit que no, vale? La que l'he fet servir abans i... Què? Ah, és que aquesta va abans, la canviem, vale? Perquè l'he fet servir ell, així? Fem una altra, vale? Sí. Una? Vale, mira i recorda-la, vale? Que cadascú recordi la seva. I t'intentaré, intenteu recordar totes, sí? Us en recordareu? Vale, sí. Digues flow quan vulguis. Flow. Te n'acordes de la carta, eh? Molt important, eh? Segur, eh? Tu et deies... Adrià. Adrià, això m'ha dit. Te n'acordes de la carta, Adrià? Sí. I tu? David. Te n'acordes de la carta, David? Sí, perdó. Intentaré trobar les tres cartes. Trobar una carta és difícil, perquè hi ha moltes. Si trobar-ne tres, pues, no entenc per la difícil, no? La primera carta, eh? La primera, la teva, va. A la dreta, a veure si surt. Només a la física. Dues... Oh. La teva? Sí. La primera és la més fàcil. La primera és... La segona ja és més difícil. Mira, posa-te amb així un segon. Te'n recordes de la teva carta? Estic gravant. Aquesta és la teva carta. Posa'm aquí la teva mà, aquesta. Posa la teva sobre la carta un segon. Quina era la teva carta? Aquesta, te'n recordes? Cinc de rombos. Només s'ha de fer així. Ja està. Dóna-li la volta a la carta. Però falta una, que és la teva. Te'n recordes de la teva carta? Sí. Quina era? Tinc de treure. Vull que la visualitzis i te la imaginis aquí sobre aquesta, sobre la carta de la... Sí? Ho estàs fent? Mira, la de tres, va. Una, dues, tres. Ah! Sembla. Com ho has fet? Tinc idea, va.